Molt bones atamets i dametes i benvinguts una vegada més amb aquesta merda de canal. El que us porto avui és una cosa molt especial. L'altre dia, divendres passat, aquest divendres, fa 2 dies, és a dir, abans d'ahir, vam fer amb el Joan Castellà a Lleida un espectacle artístic que va anomenat Diògenes i que veureu a continuació una mena de resum de com va anar la cosa. Sigueu conscients que no és aquest un vídeo típic del canal, és una cosa diferent, s'assembla més amb aquells art blogs que havia fet alguna vegada, o sigui que, bueno, en fi, vosaltres mateixos, sabíeu el que veníeis? I abans de marxar deixeu-me donar les gràcies a Albert de la Saleta per haver-nos deixat fer l'espectacle al seu local, que si tot va bé mirarem de fer cada últim divendres de cada mes, i a la Kristen i a l'Estefi per haver gravat el vídeo. I deixeu-me donar les gràcies al públic collonut que va vindre, sou els millors. Ens veiem.